Per a conclusions, té la paraula el ponent. Té vostè 3 minuts ja per acabar. Moltes gràcies, senyor alcalde. Li recorde que se deixa l'Escola Oficial d'Idiomes, escoletes dels 2 anys i un llarg etcètera. I també li recorde que no fa massa vostè era regidor d'Educació, per si li s'ha oblidat ara de la memòria, i quan vostè era regidor d'Educació aquestes coses no se n'estaven. Vostè diu 47.000 professors. Sap vostè on estaven aquests professors l'altre dia? Estaven en València en Alacant protestant i el dijous en Castelló. 150.000 persones donant suport a mocions com aquesta, 40.000 en Alacant i més de 30.000 en Castelló donant suport a mocions com aquesta que el que fan és donar suport a l'educació pública. I bé, jo sé que vosaltres sou molt de dir 360 escoles, de fet ja sap vostè com li diuen a l'honorable conseller, exconseller d'Educació, el senyor Fontdemora li diuen l'inaugurador, no? De fet, reinaugurava escoles que ja estaven inaugurades. Simplement, aquesta moció al final demana una cosa o una altra, i és, s'està a favor de l'educació pública o no s'està? Cal privatitzar l'educació? I recordant mocions que s'han presentat anteriorment, i no vaig a tornar a repetir l'aeroport de Castelló o vaig a repetir la Fórmula 1, mentre aquest tipus d'esdeveniments als quals vostès han donat més pressupost enguany, no se pot consentir ni una sola retallada en educació. No se pot consentir. Una altra història és quan no quedarà absolutament res, que ningú se gastarà res en coses superflues i innecessàries, que haguérem de plantejar altres mesures. Aleshores parlaríem, però a dia d'avui, mentre se gasten les coses en xorrades, no se pot tolerar que s'atente contra l'educació pública. Jo, i des d'iniciativa, i espero que des de la resta, torno a dir, i espero que isca així, s'aprovi aquesta moció, perquè estem per l'educació pública i la resta és demagògia, i vostè ho sap, senyor Folgado, moltíssima. I per cert, una coseta ja abans, que vostè està tot el rato en els vostres socis, li recorde que hi ha comunitats autònomes que vostès governen en el PSOE, per tant, tan ruïns no seran. Moltes gràcies.